Bona nit i benvinguts a aquelles persones que no han estat mai aquí a la Penya Setrill. Benvinguts a la xerrada que tindrem esta nit. Com sempre diem, el Setrill està obert a tot el món. Per tant, en esta ocasió, via Alicia, vam poder contactar per a poder presentar avui una xerrada sobre el canvi climàtic, sobre el consumisme, i segons me comentava Alicia, la xerrada no està inclosa dins d'un cicle que s'ha muntat al voltant de tot el tema, sinó que seria com una mica d'obrir boca per a després el cicle que sí que està previst convocar, no és així? Més o menys, sí, ara ho concretarem una mica més. Molt bé, jo simplement com a president de la penya molt agraït que s'hagi pensat en nosaltres oberts a totes les possibilitats, i esperem que la sessió d'avui siga fructífera i profitosa per a tots. Moltes gràcies, Ferran, i Alicia, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Benvinguts a tothom. Jo volia precisar que no és via Alicia, sinó que jo estic un poc col·laborant en Ecologistes en Acció, com a mitjà, diguem, fent difusió, i en Ecologistes del Sénia, perquè també hi ha hagut un conveni de col·laboració, s'han citat fa uns mesos, i de fet els cicles que vam organitzar l'any passat, que va vindre gent de primer nivell, com el mateix Ferran Puigvilar, que avui tenim el gust que ens acompanyi, malgrat els problemes que hem tingut, perquè s'havia preparat un PowerPoint xulíssim i resulta que no el podrem veure, però és un home de molts recursos i segur que no li farà falta, perquè... I ell demostrarà tot el que sap. Ha sigut culpa tècnica, no és sinó una fallada tècnica. Tornant al cicle, jo m'havia apuntat aquí una introducció, diguem, per a contextualitzar un poc les conferències. El Ferran Puigvilar farà una conferència aquí a Benicarló que se va fent en el cicle anterior, dins del cicle, però que avui és com una espècie d'aperitiu per a el que té que vindre posteriorment, que té que vindre gent també de primer nivell com ell. Podríem citar Jorge Richman, que serà tot un plaer i un honor poder tindre'l en aquestes comarques, perquè és una persona que habitualment fa conferències a grans ciutats, a grans capitals, i poder tindre-la aquí entre nosaltres és un nom de molt de pes i tenim que estar agraïts perquè normalment ens transmeten una visió que no sol sortir als grans mitjans de comunicació. Ell també imagino que ens explicarà un poc per què, perquè els polítics tampoc parlen massa de com està la situació a nivell global, perquè tot això implica comerç, implica publicitat, implica boig, implica una sèrie de factors que fan que aquest tema siga només contat o difós per mitjans un poc més petits, que podríem dir tenen un poc més d'independència. A banda de Jorge Richman, podrem comptar entre nosaltres també a Tasio Urra, segurament, que ja va vindre en l'anterior cicle i probablement es torna a visitar, falta per confirmar, però tindrem, ja ens ha confirmat també el Jordi Soler i Oller, que també va vindre en l'altre cicle, o Pedro Prieto. Què vull dir això? Doncs que és gent que podrà estar aquí, ve a Benicarló, Vinaròs, Ulldecona està per confirmar, la Sénia, en el nou conveni que s'ha establert entre Ecologistes en Acció i Ecologistes del Sénia, que és per tant el nou marc d'actuació que s'estableix. Jo per a presentar Ferran Puigvilar ara sí que torno als apunts perquè té un currículum un poc extens i jo no me'n podria recordar de tot i no vull deixar-me res. Podríem destacar els seus estudis d'enginyer superior de telecomunicacions a Barcelona el 1978, el projecte FI de carrera i cursos de doctorat sobre dinàmica de sistemes i enginyeria biomèdica a l'Institut de Cibernètica a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona.
També ha fet múltiples cursos i seminaris sobre gestió i administració d'empreses. A més, va ser president de l'Associació de Premsa Professional de 1988 a 1996 i vicepresident de l'Associació Iberoamericana de Periodistes Especialitzats i Tècnics de 1983 a 1996. Ha publicat nombrosos articles i conferències a diferents nivells, destacant la Universitat Menéndez y Pelayo i la Universitat d'Estiu de l'Escorial. Sobre canvi climàtic ha ofert conferències al CNEAM, a la Universitat de Granada el 2010, la Biblioteca Rus el 2010 també, l'Ateneu Barcelonès i la Universitat de Sevilla el 2012. A més, ha investigat els diferents aspectes relacionats amb el canvi climàtic, com ara la ciència, la política i la comunicació. A més, forma part del grup Comunicació i Educació en Canvi Climàtic del CNEAM, l'Oficina Espanyola del Canvi Climàtic, i participa en les reunions del grup d'experts en canvi climàtic de Catalunya. Edita el blog Usted no se lo cree i és actiu emissor d'informació a les xarxes socials. I, apuntem, va estar a París en l'última cimera sobre canvi climàtic que va tenir lloc el passat mes de desembre i de la qual tal vegada, o segurament, ens podrà fer alguns apunts i una valoració personal en algun moment de la conferència sobre aquest èxit que han venut del que s'ha aconseguit que 150 mandataris firmen un document i també ens farà una valoració sobre què suposa que 150 mandataris signen un document i com se trasllada això a la realitat de la vida quotidiana que ens afecta. I ara us deixo ja en Ferran. Bueno, bona tarda. Hi ha un petit error del currículum que has dit. Jo a París no vaig estar, jo vaig estar a Brussel·les. Tu pensa que vaig estar a París perquè estava fora i això, en realitat ho feia des de l'hotel. Però en tot cas sí que tinc un criteri format en això de París i ja ho contaré. A veure, a mi és una satisfacció molt gran estar aquí per molts motius, però n'hi ha un de particular i és que una persona molt propera, que és d'Ulldecona, jo, els meus abuelos són d'Ulldecona, jo no sé, era familiar meu, però mai he sabut ben bé quina era la connexió familiar, però era una persona que sempre estava al voltant de la família, quan jo era menut, i està enterrat aquí a Benicarló. Llavors jo li vull dedicar avui a Martín Vizcarro la conferència aquesta que faré. Bé, anem a veure. Això és un infortuni sobre les conferències de la cosa tècnica. Per què? Perquè tu em demanaves que el que vaig fer a Vinaròs en 1h15 ho fes aquí en 3 quarts d'hora i que a més fes el de París. Molt bé. I ara resulta que hauré d'anar comptant cada diapositiva que tinc aquí al mòbil perquè la gent no es tingui una idea. Està complicat el de fer en 3 quarts d'hora, però ho intentarem. Bueno, doncs anem al nus de la qüestió. A veure, per què és important el canvi climàtic? L'important del canvi climàtic és que la civilització, tal com la coneixem i la vivim, s'ha desenvolupat precisament gràcies a l'estabilitat climàtica dels últims 10.000 anys. La revolució agrícola es va produir fa 10.000 anys, precisament, quan se va acabar l'edat de gel. I des de llavors, amb molt poques diferències, molt poques, petitíssimes oscil·lacions de 0,2, 0,3 graus, i no a tot el món, normalment només en un hemisferi, des de llavors la gent podia fer l'agricultura i podia llavors preveure les collites perquè el clima era previsible. Això és el que va poder donar lloc a la revolució agrícola i a la sedentarització i, diguem-ne, a la civilització. I hem arribat al punt que estem ara. És veritat que antes d'aquests 10.000 anys, i si voleu entre tant, algun moviment hi ha hagut, el clima se diu sempre ha canviat. Bueno, sí, sempre ha canviat, però a quina velocitat ha canviat. És a dir, antes de l'edat de gel, els canvis eren molt forts. És a dir, penseu que el que fa canviar d'una edat de gel a un període interglacial, que és el que estem, són la posició relativa del planeta respecte al Sol.
tant el planeta com se mou com les òrbites. De fet, hi ha 3 efectes i això va provocant el canvi d'edats. Això és així des de fa 800.000 anys. Claro, estos canvis són molt lents, però alhora hem de tenir en compte que uns petits forçaments provoquen grans canvis, perquè es donen efectes d'autoalimentació, efectes de retroalimentació positiva, que es diu. Són bucles que s'autoreforcen. En tot cas, sí que val la pena saber que entre una edat de gel i un període interglacial, la diferència en la temperatura promig del planeta no és de més de 5 graus. No és de més de 5 graus. És a dir, un canvi de 5 graus ja fa eliminar una edat de gel. Una edat de gel que és una cosa bastant bàrbara quan un se la mira, perquè resulta que quasi hasta el Pirineu hi havia plaques de gel de 2 i 3 quilòmetres d'altura. I el nivell del mar, llavors, era 100 metres més baix. Això se m'apaga. Bé, doncs entrem a la qüestió bàsica que té a veure en el títol de la xerrada, que són les 3 cares del canvi climàtic. Diré quines són les 3. A veure, una és el que en diríem el negacionisme, és a dir, dir que no existeix o dir que no... O sigui, negar-ho tot, diguéssim. Neguen una cosa i la contrària, els negacionistes. Jo no li vull donar molta importància d'això, perquè de fet és una cosa provocada, i és una cosa que jo crec que d'alguna manera triomfa, perquè fa crear dubtes en la gent de si sí, de si no, de si és més o menys perillós o no, però bé, també parlarem una mica de per què i d'on surt el negacionisme. El segon punt seria, la segona cara, seria el que és el consens científic. Hi ha un consens científic, bàsicament, que és el que està, els científics que estan al voltant del panel intergovernamental del canvi climàtic. Això és el que es diu l'IPCC, que és un organisme, no és ben bé de l'ONU, però va ser creat per l'ONU, de fet, l'ONU era l'Organització Meteorològica Mundial, és un organisme que es va crear l'any 88 i va treure el primer informe l'any 90. I ara ja van pel 5è informe, que és del 2015. El 2014 una part i el 2015 l'altra. I després n'hi ha la tercera cara, que és que se han superado las peores previsiones de los científicos. Es decir, si tú vas a Google y posas peor de lo esperado, cambio climático peor de lo esperado, te surten milers i milers de coses en cada punt i resulta que quan les coses se produeixen pitjor que els pitjors escenaris que s'havien previst en l'IPCC. Doncs comencem per la qüestió del negacionisme. Jo tinc tenia una diapositiva aquí en la qual se veu tota l'estructura de negació, el que en dic la maquinària de negació. Esta maquinària de negació, què és el que nega? Doncs nega que el clima canvia, nega que el clima... Llavors, si el clima resulta que canvia, és que canvia molt poc. Si canvia molt poc, si resulta que no canvia molt poc i canvia bastant, llavors és un efecte cíclic. Diuen que és un efecte cíclic. Ja tornarem a la normalitat. Però si resulta que no és cíclic, l'important és que no sigui el diòxid de carboni. O sigui, no és el CO2. I si és el CO2, però no té que veure amb la combustió de combustibles fòssils. O sigui, la qüestió és que no són els combustibles fòssils. Llavors ja us podeu imaginar això, qui ho promou? Ho promouen, naturalment, les empreses energètiques, el carbó i tal. Però això està lligat també en tot el que és la maquinària que té centre als Estats Units, a Washington en particular, sobretot, de promoció del pensament neoliberal, els think tanks famosos que diuen, no?
allí els think tanks són alimentats per aquestes empreses i per les farmacèutiques i per totes aquestes, i són alimentats també per grans fortunes privades. I són alimentats també pel fonamentalisme cristià. Això és una cosa que no es diu mai, però que es pot seguir perfectament al final. Think tanks, és a dir, un sol negacionista pot pertànyer a 10 think tanks, vol dir que cobra dels 10. Són gent que es fan d'or, I sobretot també de l'Àrtic produeix que l'emissió de metà del fons del mar. I allí al fons del mar hi ha metà congelat. Tenia una cosa que és un cubet de gel, i poses foc i sencer, perquè hi ha metà. Això normalment no hi contén. I d'això ja s'ha vist que està augmentant l'emissió de metà. La cosa, diguem, el sistema climàtic té la seva complicació, de manera que tu pots emetre molt CO2, però mentrestant llavors resulta que creixen més els arbres, almenys durant un tros, vull dir que se va absorbint aquell excés, fins que arriba un punt que no. Molt bé. Què diu l'acord científic? Bé, l'acord científic... Això sense les gràfiques és molt difícil de dir, Però bé, ho resumirem perquè la gent de les 9 se'n deu voler anar. Miraré de resumir-ho. L'acord científic és un acord de moderació, perquè com que s'han de posar d'acord tots, diguem, els extrems s'eliminen i llavors queda com una espècie de consens, si un treballa una mica més i l'altre una mica menys, hem de posar-se d'acord, en fi. El que diu és que la temperatura augmentaria si no fem res, és a dir, si seguim tal com ara, augmentaria al 2100, perquè l'altra cosa és que se parla sempre del 2100 com si el futur no existís, com si els després del 2100 ja no haguessin d'existir, no? Vull dir, claro, escolta, si estem aquí, els que estem aquí, la majoria o tots, estem perquè tenim una pulsió ètica i ens importa, diguem, la gent, i ens importa el futur, no? Però, se té el futur per la política científica i tot això s'acaba el 2100. Però, tu veus, doncs 2100, molt bé. Doncs 4 graus, entre 4 i 6 graus. Entre 4 i 6 graus. Entre 4 i 6 graus. O sigui, un infern. No es pot viure. Això realment amenaça la vida de milers de milions de persones. I alguns pensen que amenaça fins i tot l'espècie. Tinc aquí, també havia posat una diapositiva en què es veu tot el Mediterrani i l'increment de temperatura previst i les sequeres que estan previstes. En els mapes aquests han hagut d'inventar un color nou, perquè no teníem prou en el roig. Han hagut de posar el morat perquè sí, perquè no tingui més, i llavors se veu per aquí, i es veu la costa aquí per aquí, en unes sequeres espantoses, i incendis i tot això. De fet, Bueno, llavors una altra cosa que diuen els científics és això que se suposa que un increment de 2 graus seria suportable. Això ho diu. De fet, l'acord de París diu que, com a molt 2 graus, això s'ha de dir ja des de Copenhague, des de 2009. Bueno, 2 graus no són segurs. O sigui, això no ho diuen els científics. Vosaltres, quan sentiu dir que els científics diuen, que això ho diuen per la ràdio i per la televisió, cada 2 per 3, que diuen que 2 graus és suportable, això no és veritat. I a més, els científics no ho diuen. És a dir, els científics diuen tot el contrari. Diuen que per sobre de bàsicament de 1,5. Més de 1,5 ja es comença a activar els llaços estos d'autoalimentació i de runaway. La tercera cara és la d'aquells que són ja, no ja, diguem, catastrofistes, sinó extincionistes. Aquesta gent consideren que l'emissió de metà, el metà és un gas d'efecte hivernacle que és a curt termini 100 vegades més potent que
que el CO2. Si ho agafem en 100 anys, llavors són 35, segons l'informe de l'IPCC, antes diuen que eren 25. Ells consideren que estos hidrats de metà s'estan desestabilitzant molt pronte, que a més estan en una falla, de manera que, perquè un dels impactes del canvi climàtic també són els terratrèmols, els terremotos. Per què? Perquè canvia la distribució de masses del planeta. La fusió augmenta el nivell del mar, per tant l'aigua pesa més, allí pesa menys la Groenlàndia, posem per cas, llavors hi ha un efecte de pujada en terra, és a dir, hi ha tots els mecanismes, i resulta que per allà enmig, entre Groenlàndia i entre l'Àrtic, hi ha una falla, i llavors diuen, escolta, si aquesta falla es mou, aquí, això és una bomba de metà. Una bomba de metà de 50 gigatonelades, o sigui, 50.000 milions de tonelades de metà, diguéssim, quasi instantàniament. Jo això no ho... A veure, tenen bones raons, així com els negacionistes, que no tenen cap de raó. Estos tenen bones raons. El que passa que, a lo millor, per aquesta reticència, no estan publicant en les revistes, diguéssim, acadèmiques, de Science i Nature i tot això. I és més, a Nature, justament, aquesta gent se bellugaven, va publicar un article on estaven tots els especialistes de l'Àrtic i això, i no, escolteu, sí que tenen metà, però no tot d'una. I ara, estos dies, no sé si estos dies, aquesta gent estan fent una conferència dient, no, escolteu, que sí que serà. Vull dir que... Què és el que van acordar? El primer que cal veure és que havien d'acordar alguna cosa. O sigui, l'important era acordar. I això com se veu? Clar, van anar 180 caps d'estat, el primer. 180 caps d'estat és una senyal potentíssima. D'aquí feu el que sigui per posar-vos d'acord. Però és només una senyal, perquè si vosaltres vos imagineu 180 caps d'estat reunits un dematí, doncs no els hi donen ni per parlar un minut i mig a cadascú. Vull dir que molt de debat allà no van debatre. És simplement una senyal. Però feu un acord. L'acord havia... Llavors, què diu l'acord de París? Doncs diu, artículo 2.1. Mantener el aumento de la temperatura media mundial muy por debajo, digo, de los 2 grados centígrados con respecto a los niveles preindustriales y proseguir los esfuerzos para limitar este aumento de la temperatura a 1,5 grados con respecto a los niveles preindustriales, reconociendo que ello reduciría considerablemente los riesgos y los efectos del cambio climático. Bueno, això és un pensament màgic. Aquesta gent, quan estaven dient això, la temperatura ja està en 1,5 graus. Això és una concessió als de les illes del Pacífic, que aquells havien de tornar a alguna cosa. Aquells ja estan comprant terrenys a Nova Zelanda i a Austràlia, no sé què, ja saben que hauran de marxar, perquè en 1 metre de nivell del mar ja aquelles illes ja no són viables. Llavors, això és una concessió, és a dir... Molt bé, doncs diu això. I el dels 2 graus, potser sí que baixa, com us he dit, el 2017, però no molt, música celestial. Molt bé, què diu? Para cumplir el objetivo a largo plazo referente a la temperatura que se establece en el artículo 2, que es la que visité antes, las partes se proponen lograr que las emisiones mundiales de gases de efecto invernadero alcancen su punto máximo lo antes posible. Ya bueno, teniendo presente que los países en desarrollo tardarán más en lograrlo, y a partir de ese momento reducir rápidamente las emisiones de gases de efecto invernadero, de conformidad con la mejor información científica disponible para alcanzar un equilibrio entre las emisiones antropógenas por las fuentes y la absorción antropógena por los sumideros en la segunda mitad del siglo, sobre la base de la equidad y en el contexto del desarrollo sostenible y global. O sigui, podeu seguir emitint. Perquè ja està, això és un permís per seguir com estem. És una mica... Diuen que és un senyal als mercats, que Kyoto, el protocol de Kyoto era un senyal polític i aquest és un senyal econòmic. Aquí tot ho medeixen en diners.
Aquí el que s'ha de medir són vides, Aquí el que s'ha de medir és la mort que tot això, i el sofriment que tot això portarà. Aquí ho medixen en diners. I com ho medixen en diners? Doncs quan val un xino? Doncs un xino val la quinta part d'un Baratos. Per què? Perquè el PIB per habitant és la quinta part. És així com se mira. És a dir, està tot pensat en termes de l'economia neoclàssica, neoliberal, i tot medit en diners. Han anat a salvar el sistema econòmic. Per què? Què passa? Que si un vol realment abordar això i disminuir les emissions, això no és tan fàcil. Això no és gens fàcil, És dir, doncs nada, es posen d'acord i res, les emissions les desmorim. Bueno, les desmorim. Sí, però també morirem, si no ho fem bé. Vull dir, a veure, això és el mateix que dir que la pau mundial és facilíssim, però és el fet que tothom decideix no lluitar. Les coses no funcionen així. Els sistemes tenen una inèrcia. Si emitim CO2 és perquè necessitem l'energia. Necessitem l'energia per alimentar-nos, com a mínim. I intento practicar és treballar, el que dic, treballar en dues mans. Treballar en les dues mans. Una per a un, a protegir-se, i l'altra pels altres. Si això ho féssim tots, estaríem, per un cop, ho podríem amortiguar. Respecte al nivell mundial, a mi no se m'ocorreix una altra cosa que declarar un estat d'emergència. Un estat d'emergència. Prèviament s'ha de fer un pla per garantir alimentació i sanitat per a tothom. I, escolta, tothom quiet. Reset, diguéssim, amb l'ordenador. Reset, escolta, i tornem a començar. Això sí que realment baixaria... Escolta, a aquesta hora no ho sé, però al migdia, doncs igual hi ha sobre Europa 20.000 avions volant. Una altra cosa que us he de dir, clar, la potència del París. Les emissions dels barcos no compten. Les dels avions no compten. Les del Pentàgon no compten. El Pentàgon, si fos un país, seria el tercer emissor. Vull dir, és una cortina de fum, una espècie de teatre, i al final, la meva opinió és que és pitjor un mal acord que un no acord. Perquè un mal acord pareix que es faci alguna cosa i la gent, això ja està encara allà i llavors desmobilitza. En canvi, un no acord el que passa és que llavors la gent vol l'acord, doncs ja tens l'acord, però llavors desmobilitza. No és gens fàcil això, no? Però, jo, en fi, això no ho he firmat de cap de les maneres. Molt bé, doncs gràcies per l'escolta.